L'espectacle Memòria sota l'aigua d'Alicia Buil, que havia de formar part de la programació de la darrera edició de Fira Mediterrània de Manresa, però que es va haver de cancel·lar per motius aliens a l'organització, finalment s'ha pogut veure aquest dilluns al matí al pati del Teatre Cursal de Manresa. L'actuació forma part del Fira Escoles de la Fira, l'oferta adreçada a les escoles de la comarca i que s'ha desenvolupat en el marc de la primera edició del circuit d'espectacles de carrer per ser gaudits per alumnes d'escoles i instituts. Anem al carrer, de la plataforma Arts de Carrer. A la sessió d'aquest dilluns hi han assistit 86 alumnes de 5è i 6è de l'Escola Puigsoler de Sant Vicenç de Castellet. La proposta d'Alicia Buil ret homenatge als habitants dels pobles que resten sota l'aigua degut a la proliferació de preses d'aigua durant el franquisme. Ho fa amb un llenguatge poètic i barrejant el teatre de text, el circ i el teatre musical. L'objectiu és donar veu a la tradició i la memòria històrica, però amb una estètica i uns llenguatges contemporanis. El circuit Anem al carrer s'ha dut a terme tot el territori durant el primer trimestre del calendari d'escoles i instituts. L'actuació de Manresa ha tancat l'edició d'enguany.